sovint de plaça el que fa bàsicament és donar més opcions a tothom de romandre allà on volen romandre. En aquest concurs tothom podrà concursar en el 100% o quasi en el 100%, cosa que no havia passat mai, per tant, moltes més opcions de romandre allà on vulguis, però també hem aconseguit incrementar les plantilles pel que fa a les jubilacions. Fins ara també tenim en compte jubilacions fins al 31 de desembre i ara se'n tindran en compte fins al 31 d'agost del curs següent. Volen que es generi, que es creï una mesa d'insularitat per tractar residències per docents, que s'incrementi el plus d'insularitat, que és ridícul en aquests moments, i que se contemplin altres mesures, com per exemple establir les illes de Menorca, Eivissa i Formentera com a edifici de cobertura.